Hola, soc Teresa, estudiant de Traducció i Interpretació i vaig tenir l'oportunitat de fer les pràctiques a l'antena diplomàtica d'Espanya a Reykjavik, Islàndia, des del febrer fins al maig. Tot i que en un principi pensava que aquestes pràctiques no estarien gaire relacionades amb la meva formació, vaig poder aplicar les meves habilitats lingüístiques en les tasques de traducció i a més vaig poder desenvolupar moltes altres competències professionals. La selecció es va fer a través de la universitat amb una convocatòria oberta. Després d'enviar la meva candidatura em van fer una entrevista en línia i ja a partir d'ahir vaig començar el procés d'estada d'Islàndia, la qual va durar des del febrer al maig i va estar molt ben organitzada tant per l'antena diplomàtica com per la universitat. I vaig tenir suport tant abans de marxar com durant les pràctiques. Pel que fa a la preparació lingüística, l'idioma que vaig gastar principalment va ser l'espanyol i després també l'anglès, del qual ja tenia un bon nivell. També vaig fer una petita recerca sobre Islàndia, sobre la seva cultura i protocol diplomàtic, cosa que em va ajudar molt a adaptar-me ràpidament. I després, tot i que l'islandès és molt complex, tothom parla anglès, així que no vaig tenir problemes de comunicació. Reykjavik és una ciutat molt segura, és també molt tranquil·la i té una qualitat de vida molt alta. El cost de vida és bastant elevat, especialment l'allotjament i la restauració, però amb una bona planificació es pot gestionar. Al lloc de treball vaig tindre molt bon ambient i em van fer sentir part de l'equip des del primer dia. Després, les millors experiències que he tingut sobre aquestes pràctiques va ser participar en l'organització d'esdeveniments diplomàtics i també tenir l'oportunitat d'assistir en els actes oficials. També vaig gestionar les xarxes socials i per a mi la part més difícil va ser adaptar-me al clima i a la foscor de l'hivern, però al cap d'unes setmanes ja m'havia acostumat. També les recomanacions meves són buscar allotjament amb antelació i també considerar compartir pis per reduir les despeses. També equipar-se amb roba d'abric perquè fa molt de fred. I després també administrativament tenir la targeta sanitària europea i també treure's el Kenitala, que serveix com a identificació a Islàndia i també serveix per a fer altres gestions, com per exemple anar a les piscines. Socialment, Islàndia pot semblar tancada al principi, però la gent és molt amable i molt oberta. A nivell professional puc dir que he millorat en la traducció institucional, he redactat formalment en anglès, també en espanyol i en la comunicació digital. També he après a treballar en un entorn internacional, a ser més autònoma i a tindre més iniciativa. Tot això m'ha fet sentir molt més preparada per al món laboral i ha enriquit molt el meu currículum. Definitivament és una experiència que tornaria a fer i vos la recomano a tots i a totes.